anirem a veure el nostre mecànic de Window Egg, ja sabeu que en tenim una a cada port, perquè els paios aquests que ens van arreglar la bomba sembla que no tenen intenció de tornar-nos els calés. Ara anem fins allà, no? Thank you. Mira, un bebé! Porten petitins, Corre, venga. Posa-la. Springboks. Corre, que us atropellem. No sap on va, té que torna. Els altres el segueixen sense cap. Vinga. Ja hem entrat a Etosha i la cosa promet. Ens hem trobat ja un parell de ramats de Springboks, que són uns antílops. Ens hem trobat una girafa i ens hem trobat unes mangostilles. Encara no hem entrat al que és pròpiament el parc. La nostra il·lusió seria trobar els 5 grans. En aquest cas serien 4, perquè aquí no hi ha búfals. Quins són? L'elefant, el rinoceront negre, el lleó i el lleopard. Aquests 4 és el que ens faria més gràcia de trobar. Que evidentment el lleó serà fàcil, crec. Ja ho veurem, I l'elefant també. Te recordo que fa no sé quants dies que només veiem caques d'elefant. Sí, i d'elefant no n'hem vist ni un. Sí, aquí estem veient caques d'elefant un altre cop, per tot arreu. Aquí no baixo. Aquí no baixo. Aquí no baixo perquè aquí sí que hi ha de tot. Aquí hi ha lleons, hi ha guepards, hi ha de tot. Hi ha lleopards, hi ha totes les bèsties. Ja tenim el primer elefant. Acostat. I aquí teniu el salpant, o sigui, el salar d'Etosha. Un elefantet que no s'hi veu molt, però està... Una frenada. Una mica... Anem seguint el cotxe. Ah, ho veurem millor. Pues hem d'estar tan tranquil. Que sembla ser que vol creuar la carretera. Aquí el tenim. Ole! Vaya bicharraco, chaval. Tremendo. Les girafes fent-se estimets. I aquí la veieu bevent. Ja veieu que la posició, pobretes, no és la més agraïda. Per menjar tenen un coll perfecte, però, hòstia, per beure s'han d'espaterrar, tu. Molt xulo, això d'Etosha? Molts animals. Tenim uns elefants.
insectes dins, però bueno. I després hi ha també, com podeu veure, una bèstia que m'entra per aquí. És un insecte que m'ha molestat, tu. I allí hi ha els antílops, hi ha la zebra i les girafetes. I allà més girafes. Sí, és l'aigua seva, Total. Quines quitxals hi ha fotut. És el rei. Sí. Deixem estar. Ara m'explicar això del periodista del National Geographic. Jo crec, que al final jo crec que ens apuntarem a veure quant de temps estem per fer aquest tema de l'Etosha. Perquè jo he estat mirant i tothom te diu es que esto depende, puedes estarte 3 días o 4 o 6 o una setmana. O 27. A veure, al final no fotem. El que fa la gent normaleta, com nosaltres, que no som ningú, tothom fa el mateix. A no ser que siguis un periodista del National Geographic que està esperant que un lleó se mengi la minga d'un elefant, el que fem és anar pels llocs, anar als waterholes, a la resta poca cosa, però els waterholes... Que en creu alguna així, però... Exacte, sí, n'hem trobat algun, i hem trobat un elefant que anava per un camí. O sigui, està xulo, Però... Per veure els animals només cal anar al waterhole, Clar... arribes allí, t'esperes una miqueta, venen uns quants a veure, fas unes quantes fotos, fas un vídeo, fas una tonteria amb la GoPro... i ja està. I ja està. I així saps exactament quants dies necessites. Aquesta és l'explicació real de com fer el Parc Nacional d'Etosha. Hi ha diverses entrades. Hi ha un punt d'un pícnic, per exemple, per fer un pipí també, i després tens uns campaments on saps a quina hora arribaràs. Doncs depèn de l'entrada que fas, saps cap on has d'anar, saps l'estona que tardes fins a l'àrea del pícnic, perquè tothom vol dinar, almenys jo. Llavors, dines una tonteria. Això ho saps una vegada ho has fet, perquè fins que no ho fas no tens ni idea de la dimensió de la tragèdia. Exacte. Ara ja ho sabrem. I ja està. I llavors... I ho sabrem tot. Tindrem tota la informació necessària. Si voleu més informació, truqueu-nos. No, si voleu més informació us mireu al YouTube o us mireu a l'Instagram, que allí més o menys ho explicarem i ja està. I no aquesta collonada, que ara els videoblogs els fan tots amb intel·ligència artificial i són tots iguals. O sigui, és tot globalitzat però és unificat. És molt fort. La qüestió és, posem altres coses a la xarxa. Informació real. De les experiències de cadascú perquè la intel·ligència artificial tingui més varietat d'on anar a buscar informació. Sí. Madre mía, uns esboranys. Sí, uns esboranys. Feia dies que no fèiem esboranys. Jolín, i tant. Oh, mira, i quan plou això es queda ja... Aquí quan plou, és que a veure... Hi ha fangós, està fangós. Sí, però a veure, quan plou? Això. És que jo no ho tinc, això sí que no ho sé. Ja m'ho he apuntat, és temporada de pluges, però està tot sec. Bueno, hi ha herba. Però està verd. Està verd, però els camins estan secs. Sí, secs. No s'entén res. Això ho pots fer, a veure, això ho pots fer amb un 2 cavalls, no s'entén. Sí. Això no necessites un tot terreny. No, de fet hem vist cotxes normals fent això. Sí, hi ha cotxes normals. Gallines... Epa! Mira, un òrix que ens creua per aquí davant. I tant que el corre. Mira, doncs si tens amics aquí. Això sí que està bé, veus? Que trobes uns quants òrix aquí. Jo conduint i mira quin munt. I nosaltres esperàvem trobar-los per allí, per al White Lady, i no vam trobar. Ni un vam trobar. Són xulos, Aquesta bèstia és xula, tu. Bueno, quedem animats. Exacte. Això és una àrea de pícnic i de toilet aquí al Parc Nacional d'Etosha. Que les hem vist millors, Sí, és molt cutre. Molt cutre. Com podeu veure, no hi ha ningú més. I això que és diumenge. Aquí tenim una tanca, perquè en principi és un lloc segur perquè no poden entrar cap tipus d'animaló. Però què passa?
Fa una calor que et mores, però que et mores. Des de Mauritània tenim aquesta calor, estem a 40 graus. Aquesta és la tanca que hi ha. Com podeu comprovar, està completament trencada. Amb la qual aquí, si ve un elefant o ve qualsevol bitxo, ens hem de fotre dins el cotxe. I allà estan els lavabos. Els lavabos no us els ensenyo perquè fan un fàstic, xavals. O sigui, primer que res que estan ple de bitxos. I després que està ple de papers per terra, ple de... Bueno, porqueria, fa una peste que t'amores. Jo us ho explico. Fa 20 anys vam anar a Tanzània i a l'entrada del Serengeti també hi havia uns lavabos que feien cagar. Ara no sé com estaran. Però l'àrea de pícnic estava millor. Exacte, però les àrees de pícnic estaven millor. Aquí ho veieu, això és bastant lamentable. Però el que és la fauna ens està agradant i molt. Aquí tenim a la Noé, que s'està flipant. I veieu, aquí tenim els elefantins. La Noé està emocionada, encara es farà caca. És que hi ha un rinoceront. Això sí que no m'ho esperava gens. Res, o sigui, pensava que no moríem. Ja sé que ha sigut una mica cutre, però és que ens hem emocionat. És que... Sí. És en sèrio, o sigui... Això no és comprensible, Però... Mira, i ens han dit que han vist un lleó a prop del campament on volem anar a dormir aquesta nit. Bueno, escolta... Aquí va cap a l'altre waterhole, què tal pillarem allà? Anem al waterhole, xecs, anem al waterhole. Ja hem arribat al campament de Etosha. Aquest campament està al mig del Parc Nacional i es diu Halali. N'hi ha com a 6 o 7 més. Aquest és un dels més coneguts i bueno, doncs hem arribat aquí i hem muntat el xiringuito, com podeu veure, i ara ens anem al waterhole que tenen, que no deixa de ser, no sé com se diu en català, una xarca, un lloc, una petita bassa d'aigua o una gran bassa d'aigua on van els animals a veure. Llavors, tots els campaments tenen aquesta sèrie de waterholes. Ha sigut un dia molt xulo. Hem vist elefants, hem vist estruços, hem vist un rinoceront blanc, que això sí que és una passada. I, bueno, ja heu vist les imatges. Hem vist bastantes cosetes. Ens han dit que havíem vist por ahí un lleó, però no hem sigut capaços de trobar-lo. A veure si demà ho trobem. Ara està fotent un vent de tormenta que igual la diem. Anem corrents fins allà al Toll a veure si... Al Toll. Al Toll. Anem corrents al Toll a veure si trobem alguna cosa i si no tornarem. Veieu això? És una autèntica meravella. És un rinoceront negre. I aquest té totes les banyes, no com l'altre, que era un rinoceront blanc però li faltava la banya. Això és una meravella. Bueno, quin dia més espectacular, xavals. Quin dia. Hòstia. Uah, hi ha més trona. M'encanta. Això sí, fot una calor de l'hòstia.
Bon dia, benvinguts a On Travelling o On Tallering. Avui, què ens ha passat? Només agafar el cotxe, estem aquí a Etosha, al campament, i només agafar el cotxe hem notat un soroll. Què ha passat? Veieu això? Aquí. Doncs aquest està bé, tot i que es podria apretar més. No, no s'ha d'apretar. Veieu? Doncs just menys mal que hem parat, perquè aquesta barra havia perdut aquest suport. Deixa que t'ho ensenyo. Ens ho ensenya la Noé. Bueno, ensenyo el d'aquest costat. Aquest és nou. I he posat ara una femella per aquí dintre. Bueno, s'havia despenjat totalment, tota aquesta peça d'aquí. Ara ja està bé? Això, sí. Hola! Bé. I ara el que procedirem és li posarem doble, a posar aquesta també. Sí, però li posarem doble, perquè no surti. ¿Preparados estos? Ya. Sí. Bon dia, tornem a tenir problemes amb el cotxe. Ahir no vam voler gravar res perquè estem exasperadament cansats, desesperadament avorrits. Bueno, ja ho sabeu, ens està molestant molt això. Com ja vam dir l'altre dia, eren 2 dies conduint, un dia de mecànica. Què ens va passar ahir? Ahir vam agafar el cotxe i vam anar primer que res al waterhole que hi havia aquí al càmping. Llavors vam sentir un soroll i vam veure, i era que hi ha una barra que aguanta la suspensió i aquesta barra s'havia afluixat. Ja ho enteneu, no? Perquè aquest corrugat és una merda. Llavors vam dir, bueno, ho vam apretar, teníem tornillos perquè vam perdre un tornillo i un altre es va trencar, la goma per sort estava allà penjant, perquè clar, ho vam notar a l'instant. I sort que era aquí al càmping, perquè clar, si arriba a ser fora tu no pots sortir del cotxe. I bueno, i una cosa és sortir del cotxe un segon, però aquí... I l'altre tirat a terra i ja t'ha exposat el tema de vida salvatge. O sigui, encara vam tenir sort. Vam dir, doncs ok, ja està arreglat, perfecte. Anem a fer un game drive, anem a fer una volteta, anem a veure els nostres waterholes que ja tenim marcats, i ja està. Pim-pam, pim-pam. I què va passar? Que el primer waterhole conduïa la Noé i a l'hora de girar, perquè el waterhole t'has de com a desviar, a l'hora de girar, diu, hòstia, la direcció va una mica dura. Hòstia, la direcció va una mica dura. Tornem cap al càmping. Vam tornar cap al càmping i vam veure que no tenia res a veure amb el que havíem arreglat nosaltres. Nosaltres ja feia uns dies que havíem vist que havia baixat el nivell del líquid de direcció. Aquest líquid de direcció és de color vermell. Què passa? Quan cau això, al ser de color vermell es veu molt. I nosaltres ja tenim experiència en això. Sí. A més, vam mirar per dins, vam mirar els manguitos, que no hagués sortit cap fuga ni res. O la bomba, com l'altra vegada. O la bomba. Res, no hi havia res. El problema era que la fuga està a la cremallera i com que la cremallera porta unes gomes de protecció, no, es queda allà el líquid. Clar, ja anem aprenent de mecànica, Vam haver d'anar sota del cotxe, vam treure les proteccions, però què passa? Que això és que s'han fet malbé uns retens, uns segells que hi ha perquè no surti el líquid. Llavors ara hem d'anar a la ciutat més propera, que està a 150 quilòmetres, i arreglar-ho. Se li ha de posar l'oli perquè funcioni. Mentre posis oli no hi ha problema. És així. No hi podem fer més. Ara anem cap allà i ja us explicarem com va. Tornem a ser a Angola i no ha estat fàcil. No. Hem tingut un petit problema perquè, com que vam canviar el passaport aquí a Namíbia, els de l'ambaixada ens van tallar l'antic. I resulta que a l'antic hi havia el segell de l'entrada de Namíbia.